si tenim les plaques fotovoltaiques que ens permeten generar energia de dia, vale, per què no emmagatzemar aquesta energia sobrant que tenim de dia i fer-la servir de nit, que és quan també tenim demanda i no hi ha sol? És Franco Mino de Batia Innova, un dels líders del projecte WeBat Energia, que neix amb la voluntat de ser un referent en la distribució i la instal·lació de bateries elèctriques d'autoconsum a Espanya. Hi participa en Batia Innova i Bassols Energia i pretén implantar 50 grups energètics a final d'any a tot l'Estat. Aquesta és la notícia del dia. Benvinguts a les notícies, però n'hi ha més. L'Institut La Garrotxa va acollir ahir en el marc del Fòrum Educat el primer EdCamp de la comarca, una trobada on més de 100 mestres van poder compartir inquietuds i experiències per millorar en la seva tasca educativa. Avui també anirem a Sant Joan les Fonts, que ha començat la renovació de la coberta del pavelló municipal. L'obra està pressupostada en uns 400.000 euros i l'Ajuntament espera que estigui enllestida al setembre, quan comencin les competicions esportives. I continuant amb esports, avui destaquem que la Unió Esportiva Olot ha renovat Héctor Simón. El futbolista de Llançà viurà la seva quarta temporada al club olotí com una peça molt important dins l'equip. La seva renovació arriba precisament poques hores abans de la trobada informativa de socis que es celebrarà demà. Avui comencem parlant de WeBat, la nova empresa creada per Bassols Energia i Batia Innova, que ofereix bateries elèctriques intel·ligents. El dispositiu permet emmagatzemar l'energia solar captada i que l'usuari pugui gaudir d'un sistema d'autoconsum d'electricitat. La intenció de l'empresa és vendre 50 grups fins a final d'any. L'autoconsum d'energia ha donat un pas més avui a Olot. La capital garrotxina ha acollit aquest migdia la presentació de WeBat, el projecte conjunt de Bassols Energia i Batia Innova, que vol ser un referent en la distribució de bateries intel·ligents a tot l'Estat espanyol. La intenció és posar al mercat un sistema que permeti poder usar tranquil·lament l'energia solar acumulada a qualsevol franja del dia, a través d'un sistema pioner al país. Si tenim les plaques fotovoltaiques que ens permeten generar energia de dia, vale, per què no emmagatzemar aquesta energia sobrant que tenim de dia i fer-la servir de nit, que és quan també tenim demanda i no hi ha sol? L'empresa neix de la mà de Sonnen Battery, líder mundial en la fabricació de bateries domèstiques i que fa 2 anys i mig que treballa amb el projecte Garrotxí. La seva efectivitat ja s'ha comprovat en 4 cases de la comarca que ja disposen del sistema. Pensem que si no comencem bé amb aquesta transició, amb producte bo i ferm, podem tenir un disgust, perquè la gent en parlarà malament. La intenció de WeBat és que a finals d'any hi hagi 50 grups de bateries repartits a tot l'Estat. El seu cost no arriba als 12.000 euros i es preveu que dels 15 anys de vida útil de bateria, el particular pugui gaudir de l'estalvi generat a partir de la meitat del seu ús. A més, la Generalitat ha anunciat la creació d'una línia de subvenció per qualsevol bateria de liti amb 5 anys de garantia, de 360.000 euros, amb un límit de 5.000 euros per petició o un 70% del seu cost total. Ja els vam explicar que aquests dies gran part del col·lectiu de mestres de la comarca i la demarcació s'han trobat al Fòrum Educat. Ahir a la tarda va tenir lloc la primera edició de l'EdCamp, una trobada de debat i intercanvi on van participar més de 150 educadors. Els mestres no paren. Tot i que els nens i nenes ja fa uns dies que no van a l'escola, el col·lectiu de professors segueix treballant per millorar. Compartir propostes, inquietuds i pensaments sobre l'educació, exposar els dubtes i fer-ho a través de la pròpia experiència, fan de l'EdCamp Garrotxa un espai ideal per entendre millor els nens i conèixer diferents maneres d'afrontar una mateixa realitat. També sempre tenim aquesta sensació de que no ho fem prou bé i aquí, no, quan poses tot en comú i veus l'experiència d'un i de l'altre, dius, home, doncs tan malament no ho fem, no? Més que res perquè sabem que tractem amb persones, que unes persones... Contemplo l'educació així, no? Com un nen petit que s'està, l'estem ajudant a créixer i a formar-se. I llavors doncs, això és molt important i val la pena de que encara que estiguem de vacances, doncs, fer aquest esforç per estar aquí tots junts. De fet, a mi el que m'agrada és que avui en dia l'educació estigui en boca de tothom, amb ganes de fer coses per millorar-la. A partir d'aquí jo em sembla que tot és positiu. Un EdCamp on te puguis compartir a dates de juliol, quan la gent del carrer diu que estem tots de vacances, doncs em sembla que la panoràmica general que faràs d'aquí, de tothom intentant debatre què es pot fer per millorar l'educació, només per això ja és positiu ser aquí. Doncs l'EdCamp Garrotxa jo no havia estat mai a cap EdCamp, he vist que hi havia al voltant d'unes 100 persones. Al principi ha costat una mica decidir aquests temes dels quals havíem de parlar, però finalment la cosa ha funcionat, hi havia 25-26 pòstits posats allà en la paret,
els han sabut distribuir bé i hem fet una primera sessió de moment de l'ETCAM amb 7 aules i la cosa ha funcionat bé. Jo crec que a la meva, com a mínim, s'ha parlat, s'han dit coses i ha estat molt interessant. Tot i les dificultats que suposa juntar 150 professors de diferents especialitats i atenent a nens de diverses edats, les diverses hores de debat que es van dedicar van fer la seva funció. Un dels temes al que més hores van dedicar van ser les avaluacions i els canvis que patiran a partir de l'any que ve. I en política, la CUP d'Olot organitza per aquest divendres una assemblea oberta on busca persones que, a títol individual, vulguin participar en l'organització del referèndum a la ciutat. Va explicar-ho ahir el programa Pentàgon d'Olot Televisió, Mireia Tresserres, la seva portaveu, que també va matisar l'acusació que va fer a l'equip de govern a l'últim ple municipal. Esquizofrènia anticup. Aquesta va ser l'expressió que va utilitzar la portaveu de la candidatura d'Unitat Popular d'Olot, Mireia Tresserres, durant l'últim ple de l'Ajuntament, després que l'equip de govern tombés la moció del grup en contra de l'especulació amb els preus de lloguer a la ciutat. Ahir la portaveu dels copaires, Mireia Tresserres, va disculpar-se per les seves paraules, diu, poc encertades. Que no és la paraula que volia dir, perquè és un concepte que, doncs, que ve del món mèdic i, per tant, no és aplicable. No em surt la paraula, només era el sentit de que sempre ens tomben totes les mocions que presentem d'habitatge, que n'hem presentat moltes i que és un dels temes que la CUP ens preocupa més, el dret a l'habitatge digne per tothom, que és un dret universal, és sistemàticament el no. Llavors és un no sistemàtic. Com que ve de la CUP, votem que no. Sobre el procés participatiu que acaba de començar per elaborar el pla de millora del nucli antic, la CUP considera que és un tema de ciutat i voldria donar idees en una taula política. I per tant hi volem ser i vam demanar que ens convoquessin a una taula política, esperem que ho facin, encara no ho han fet, però esperem que ho facin, i per tant aquí nosaltres hi portarem totes les nostres idees perquè els supera a ells en aquest mandat i ens supera a nosaltres i ens supera a tots, perquè és un problema de molta complexitat que no vol dir impossible. A 3 mesos del referèndum de l'1 d'octubre, la formació ja s'ha posat en marxa per la campanya a favor del sí. Divendres celebraran una assemblea oberta per fer una crida a tothom qui vulgui per implicar-s'hi activament. No estem parlant d'un 9N9, sinó voluntària perquè ens queden 3 mesos per fer molta campanya per anar a votar i per al sí, perquè nosaltres estem a favor del sí i per explicar els motius de per què volem el sí. L'acte serà aquest divendres a les 7 de la tarda al Casal Cívic d'Olot. El de la capital garrotxina no és l'únic ajuntament que aprofita els mesos d'estiu per fer obres. A Sant Joan les Fonts, la renovació de la coberta del pavelló ja està en marxa i l'Ajuntament preveu que l'obra estigui gairebé enllestida al setembre. Aquest és l'aspecte actual del pavelló del Club Poliesportiu Sant Joanenc, que aquests dies ha començat a renovar la seva coberta. L'obra està pressupostada en uns 400.000 euros i es preveu que també es facin millores a l'interior, com la il·luminació o el sistema de calefacció. El compromís de l'Ajuntament és que les obres durin un màxim de 5 mesos, però que l'espai es pugui utilitzar quan comencin les competicions esportives, encara que quedin alguns detalls a l'interior. I sí, la veritat és que ja s'han començat les obres, en aquest moment la coberta ja no hi és i jo penso que per almenys que el compromís que tenim que al setembre estigui a punt quasi d'utilitzar-ho, doncs així serà. Pensa que aquesta baixa ens permetrà coses que havien de ficar en recursos propis des de l'Ajuntament, com millorar la il·luminació, com mirar de tot el tema relacionat a calefaccionar-ho, etc. Doncs això ens permetrà fer-ho amb aquesta baixa i no amb recursos propis de l'Ajuntament. Els treballs del pavelló han afectat el desenvolupament d'algunes activitats durant l'estiu, com el casal o el campus de futbol, que s'han hagut de traslladar a altres espais del poble. Ara fem una petita pausa per la publicitat, però no marxin, perquè a la tornada parlarem amb Gemma Prat, la presidenta del Club Bàsquet Olot, que ha estat guardonada amb la medalla d'argent de la Federació Catalana de Bàsquet per la seva tasca en aquest esport, que va començar fa més de 30 anys. Els ho expliquem d'aquí uns minuts. Fins ara.
Arrenquem la segona part de les notícies parlant de cultura, perquè aquesta tarda el circ torna a les places olotines. Com ja és tradició, els millors espectacles de circ al carrer tindran lloc els dimecres de juliol. El tret de sortida el donarà avui Pere Osta. Ho farà a 6:45 de la tarda a l'exterior de la plaça de Braus. Estarà sol, acompanyat només de la seva porta de fusta i mostrant l'excentricitat, la diversió i el surrealisme més curiosos. L'entrada serà gratuïta i servirà per amenitzar l'espera per entrar a la plaça. Una hora més tard, el grup L'Urrac Anzerkia, format per 4 acròbates, 4 músics i un clown, posaran en escena L'Urrac, un espectacle musical de circ contemporani que explica la història d'una rebel·lió en una fàbrica. L'equilibri entre acrobàcies aèries i còmic marquen aquesta actuació. Obrim amb futbol la plana esportiva perquè Héctor Simón renova amb la Unió Esportiva Olot. El futbolista de Llançà allarga per una temporada la seva vinculació amb el club olotí. La notícia arriba abans de la trobada informativa amb socis i abonats de la Unió Esportiva Olot al Casal Maria de la ciutat d'aquest dijous per tractar els àmbits socials i esportius de la nova temporada. Héctor Simón viurà la seva quarta temporada amb la Unió Esportiva Olot. El migcampista de Llançà ha renovat aquest dimecres amb el club i allarga la seva vinculació per una temporada més. Als seus 33 anys i 105 partits com a jugador olotí, Simón ha disputat la darrera temporada 38 partits, tots com a titular, i és el segon futbolista amb més minuts a la plantilla l'últim curs. A més, ha marcat 9 gols, essent la temporada on ha vist més la porteria contrària. A part de que ha fet una gran temporada, o sigui que la temporada passada ha estat excel·lent, crec que tindrà un paper molt important aquesta, perquè amb els fitxatges que hem fet, que en portem de moment 5, són molt joves, són fitxatges molt joves, i entenc que el punt d'experiència ens el donarà a jugadors com l'Héctor, com en Roger, gent que ja fa temps que coneixen el club, que és important, i que juguen i han jugat a categories superiors. La notícia de la seva renovació arriba just abans de la trobada informativa amb els socis i abonats de la Unió Esportiva Olot, que tindrà lloc aquest dijous a 6:45 del vespre al Casal Marià. Allà es tractaran temes com la campanya d'abonats, la incorporació del futbol femení, la creació de l'escola de futbol Unió Esportiva Olot o l'acord de col·laboració amb el Club Atletisme Garrotxa. Les novetats són moltes i jo crec que molt interessants, tant des d'un punt de vista esportiu com des d'un punt de vista social. Tenim ganes de que ens acompanyin, de que vinguin i aprofitar que hi són i conèixer la seva opinió. L'Olot iniciarà els entrenaments el proper dimarts, dia 11. El plat fort de la pretemporada serà el dia 25 de juliol, amb la visita de l'Espanyol de Quique Sánchez Flores a l'estadi municipal. Un dels rivals que havia de jugar la propera temporada contra l'Olot, el club de futbol Gavà, disputarà finalment la tercera divisió. El club no va fer efectius els pagaments als jugadors abans de l'hora límit, les 12 del migdia de dilluns, i això li hauria de suposar la pèrdua de la categoria. La directiva del Gavà, però, va assegurar que havien demanat una pròrroga de 4 dies per fer el pagament. El club deu als jugadors 53.000 euros i, segons la normativa, el Gavà hauria de baixar a la tercera divisió. Això obre les portes a que equips com el Peralada o el Terrassa ocupin la plaça que deixaria lliure l'equip gavanenc. I no deixem l'actualitat de la segona divisió B perquè l'exjugador de la Unió Esportiva Olot, Musa Bandé, es veurà les cares amb l'equip garrotxí la propera temporada. Bandé acaba de fitxar per la Unió Esportiva Lleida, on ha arribat lliure del Gimnàstic de Tarragona, tot i haver jugat l'última temporada al Badalona. Musa Bandé ha firmat amb el club del Segrià per 2 temporades. Anem a bàsquet, perquè la presidenta del Club Bàsquet Olot, Gemma Prat, va ser guardonada el passat dissabte amb la medalla d'argent de la Federació Catalana de Bàsquet per la seva tasca. El reconeixement arriba en un estiu on el club olotí preveu créixer en nombre d'equips. La Federació Catalana de Bàsquet va organitzar el passat dissabte la Festa del Bàsquet Català 2017. L'acte va comptar amb l'assistència de 400 persones i servia per reconèixer el treball per l'esport de jugadors, equips i directius. Una de les que va rebre la medalla d'argent a la tasca realitzada va ser Gemma Prat, presidenta del Club Bàsquet Olot. Des dels 12 anys, quan va començar a ser jugadora de bàsquet, la garrotxina ha participat en diferents estructures d'una entitat, tant al Cor de Maria com a l'Olot.
Jo fins i tot no me'n recordava dels anys i l'altre dia m'ho van recordar, que fa més de 33 anys que me dedico a aquest esport en tasques d'entrenadora, monitora, delegada, arribant a la junta del Club Bàsquet Olot i acabant sent la presidenta. Gemma Prat porta 5 anys a la presidència del Club Bàsquet Olot i el reconeixement arriba en un estiu on el club veurà créixer el nombre d'equips federats a l'entitat. Aquest any ja en tenim confirmats 19 de federats, més els que puguem tenir de comarcal i l'escoleta. El Club Olotí també du a terme aquests dies el seu primer campus d'estiu de bàsquet, una iniciativa satisfactòria pels responsables esportius de l'entitat. Pel que fa al temps, per avui esperem tornar a viure una situació molt plàcida. Segons el pronòstic del servei meteorolot.com, s'espera un cel gairebé serè a tota la comarca. Aquest dijous, però, es preveu un cel variable que podria quedar cobert estones. Les temperatures recularan lleugerament amb un ambient xafogós a primera hora de la tarda. Divendres hem d'esperar si hi haurà novetats. Sembla que al final no ens afectarà una bossa d'aire fred i el temps es preveu força estable. El nostre home del temps, Roger Soler, com sempre, ens ampliarà aquest pronòstic d'aquí uns minuts. Ara actualitzem els titulars del dia. Arrenca el projecte WeBat Energia, que neix amb la voluntat de ser un referent en la distribució i la instal·lació de bateries elèctriques d'autoconsum a Espanya. Hi participen Batia Innova i Besols Energia i pretén implantar 50 grups energètics a final d'any a tot l'Estat. L'Institut La Garrotxa va acollir ahir, en el marc del Fòrum Educat, el primer EdCamp de la comarca, una trobada on més de 100 mestres van poder compartir inquietuds i experiències per millorar la tasca educativa. Sant Joan les Fonts ha començat la renovació de la coberta del pavelló municipal. L'obra està pressupostada en 400.000 euros i l'Ajuntament espera que estigui enllestida al setembre, quan comencin les competicions esportives. La Unió Esportiva Olot ha renovat Héctor Simón, el futbolista de Llançà, viurà la seva quarta temporada al Club Olotí com una peça molt important dins l'equip. La seva renovació arriba a poques hores de la trobada informativa de socis que es celebrarà demà. És tot, ja saben que la informació d'última hora la poden seguir mitjançant el Facebook i el Twitter d'Olot Televisió, així com a través del nostre web olot.tv. Gràcies per seguir-nos i fins a la propera edició. Què tal? Com estan? Molt bon dimecres. Primer tram de la setmana amb un temps plàcid, tranquil i amb absència de precipitacions. Imatge d'arxiu que pot resumir el temps de les últimes hores i amb calor moderada sense excessos. Fotografia que ens capta amb el Xorbadosa des de Begudà, aquest nucli que pertany al municipi de Sant Joan les Fonts. Abans d'avançar en el pronòstic, fem un repàs i un balanç del mes de juny. Les dades ens corroboren que ha estat molt càlid i molt sec. Aquí tenen els mapes del Servei Meteorològic de Catalunya. Aquests colors vermells, tant en el mapa de l'esquerra com en el mapa de la dreta de precipitacions, significa que hem tingut sequera, dèficit hídric important i temperatures clarament superiors a les normals per l'època. Si apliquem aquesta generalització de les comarques de Girona feta pel Servei Meteorològic i ho fem a la Garrotxa, en Xavier Gallofré ens ha reportat aquestes dades. Observin, temperatura mitjana del mes de juny de 23,3 graus. La temperatura mitjana és la ponderada entre la temperatura màxima i la temperatura mínima de cada dia. Per tant, es fa una mitjana, es fa un barem mig. I ha sortit 23,3, és molt alt. La temperatura màxima extrema, ja hem explicat, que van assolir els 37 graus i mig, per tant, 38 graus. I això què significa respecte a la mitjana, respecte al que seria normal? Doncs 3 graus per sobre del que seria habitual en un mes de juny, climàticament parlant, en una sèrie de 30 anys, 3 graus per sobre el que seria normal. Pel que fa a la precipitació, han caigut pràcticament 50 litres, de mitjana són 64, això vol dir que ha plogut pràcticament un 25 menys de pluja del que seria normal. Així doncs, el juny també ha estat força sec. Què ha de passar de cara a les pròximes hores? Estem pendents d'un canvi de temps, una bossa d'aire fred que tornarà a provocar un increment de la inestabilitat i un descens de les temperatures entre divendres i dissabte. Demà serà una jornada de transició, amb nuvolositat molt canviant i amb cel també molt variable i canviant en funció del municipi i en funció del moment del dia. Així doncs, nuvolositat variable simbolitzada en el mapa de símbols. No vol dir que estigui mig-mig tot el dia, sinó que estones pot estar tapat, estones pot sortir el sol, estones podem tenir clarianes, vaja,
un reguitzell i un rebombori de salatges. Pot caure algun ruixat, alguna gotellada, però pràcticament per mullar el terra i poca cosa més, serien més aviat fenòmens puntuals. Amb el que passa amb les temperatures és que baixen una mica, reculen, es desinfla una mica el termòmetre, però s'incrementa la humitat, perquè s'incrementen els núvols. Això vol dir que malgrat baixi el termòmetre, numèricament parlant, tindrem més sensació de xafogó. Valors màxims entre els 27 i els 30 graus en conjunt. Bastants núvols, increment de la nuvolositat a la resta de comarques de Girona. Pot caure algun ruixat, alguna gotellada efímera i transitòria, especialment interior, i més probablement Cerdanya, Ripollès i comarca d'Osona. No es descartaria les Alberes empordaneses o a l'Alta Garrotxa, però serien més aviat fenòmens efímers i molt puntuals. Temperatures en descens, en lleuger descens, tot i que al tenir més humitat s'incrementarà la xafogó i ho notarem més a prop de la costa. L'abans de pronòstic, el que dèiem, entre divendres i dissabte, nou canvi de temps, increment de la inestabilitat i descens de les temperatures, però sembla que diumenge el temps s'arregla i tornarà a fer més calor. Sortim a l'exterior i veiem el temps de les últimes hores, alguns núvols prims, tranquil·litat des de la Plana d'Olot, imatge que ens capta amb Melcior Badosa, des de Bern Tallat, aquest nucli que pertany a la Vall d'en Bas, nuvolositat variable in crescendo, que demà es pot repetir, demà es pot produir aquesta imatge, albades espectaculars, emboirades, imatge de Rosa Roc, des d'aquí, des de la Plana d'Olot, albades càlides d'estiu, sense boira, que ens capta en Josep Maria Costa, des de la Plana de Vic, i penúltimes imatges des del Coll de Bracons, amb la Garrotxa emboirada, especialment la Vall d'en Bas, a primeres hores del matí, temperatures mínimes que baixen suficient com per provocar la condensació de la massa d'aire, i ens acomiadem des de les Illes Medes, des de la Gola del Daró. Fotografia que ens capta en Felip Antoria. Que vagi molt bé, fins demà.